Ja. Hola, em dic David i he escollit aquest tema de conferència perquè m'agrada l'esport i per mi el Xavi Hernández és un dels millors jugadors del món. Ara us explicaré la biografia del Xavi. Xavi Hernández i Creus va néixer el 25 de gener de 1980 a Terrassa, Vallès Occidental, Barcelona, Catalunya. És un futbolista català. Ha desenvolupat tota la seva carrera esportista al Futbol Club Barcelona, quan només tenia 11 anys. Ara us explicaré el Xavi amb el Barcelona. Xavi, futbolista de gran classe, juga de migcampista o de mitcentre, amb una excel·lent visió de joc i una ràpida passada en curt i un bon xut que li ha servit per a marcar força gols. Ha estat considerat el successor natural de Josep Guardiola. El 2009 va quedar tercer per la pilota d'or, igual que en 2010 i 2012. 2011. És considerat un dels millors migcampistes de la història. Va debutar a la primera divisió el 3 d'octubre del 1998. El 8 d'agost, Xavi va rebre la medalla d'honor de la seva ciutat natal, Terrassa. Xavi és el jugador que més partits oficials ha jugat amb la samarreta del Barça. El 17 de setembre del 2014, en el partit de Lliga de Campions que el Barça va disputar al Camp Nou, Xavi va igualar el rècord de més partits disputats a la Champions, que fins llavors pasia en solitari el madridista Raúl, amb 142. Xavi empata amb Raúl i Quique Casillas. Ara us explicaré Xavi amb la selecció espanyola. Ha estat internacional amb la selecció de futbol d'Espanya. És el seu debut com a internacional es va produir el 15 de novembre de 2000. El partit Espanya-Holanda, el partit en 3 Champions del món el 2002 al 2006. El Mundial de Sud-àfrica al juliol del 2010, on van ser campions del món. I Xavi va ser premiat amb la pilota de bronze a la de la competició espanyola per continuar en actiu només com a jugador del Futbol Club Barcelona. Ara us explicaré Xavi quan es va casar. Xavi Hernández es va casar amb Núria Cunillera el 13 de juliol de 2013 i va anar de viatge de nuvis a les Illes Seychelles. Alguna pregunta?